Benvinguts a un programa més del Què ha passat, Roses, aquí a Empordà Televisió, un programa on parlem de coses culturals i socials que passen a Roses. I estic aquí amb el meu company, en Xavi. Hola, Xavi, com estàs? Què tal, Esther? Molt bé. Com ha anat la Setmana Santa? Bé, molt bé. T'has quedat per aquí o...? No, he anat fora, però la veritat, temporal. Hem anat a Sevilla, Extremadura i Lisboa. Molt bé. Lisboa l'hem vist en cotxe, eh? Bona ruta. Sí, sí, Lisboa en cotxe, eh? Un xàfec, un altre xàfec. Vaja. Mal temps, fred, però bueno, havien de sortir i la veritat és que ens ho vam passar bé. Molt bé. I tu? Jo vaig aprofitar per fer moltes coses, per quedar amb gent que feia molt que no veia. Vaig anar també, he fet alguna cosa amb el Correbar Rosinc, no ben bé participant, però sí que els vaig seguir i la veritat és que va ser un èxit, enhorabona, tot i la pluja. Va estar molt i molt bé. I, bueno, avui tenim un programa... I han passat moltes coses a Roses. Dos setmanes ençà. I a partir de dues setmanes també passaran moltes. I no sabem si ens donarà temps a dir-ho tot, però ho intentarem. Ho intentarem. Si hi ha coses que no surten, ens sap greu, però és que som els que som, hi ha el temps que hi ha, i bueno, ho intentarem fer. Ho intentarem. Doncs vinga, apa, som-hi. Comencem amb el primer tema. Vinga, el primer tema, Esther. Doncs el primer tema és que una botiga d'aquí de Roses, aquest mes, fa 40 anys, i vam anar a parlar amb la seva propietària, perquè té una iniciativa molt bonica i molt solidària, que precisament la fa demà, i hem anat a veure què ens explica. Així que, José, posa'ns el vídeo, sisplau, i després comentem. Bueno, Xavi... On estem anant avui? Pues mira, avui anem aquí a la botiga Esther, que celebra un aniversari i ens ho ha d'explicar. Perquè fa el 40 aniversari aquesta setmana i em sembla que té una cosa molt xula muntada. Anem a entrar i parlem amb la Montse, a veure què ens explica. Vinga, som-hi. Hola, hola, Montse. Hola, què tal? Bon dia, benvinguts. Gràcies. Què tal, com estàs? Bé. Ens han dit que la botiga fa 40 anys aquesta setmana. Bé, sí, mira, vam obrir l'abril del 1984, per tant, aquest 2024 fem 40 anys. Molt bé. I tens alguna cosa pensada per celebrar-ho? Bé, sempre que fem així com els anys rodons, ens fa gràcia fer algun acte. I aquest any, doncs, volem tornar una mica als nostres inicis. Nosaltres vam començar... L'any 84 venent ceràmica d'artesania, i bé, ens va sobrar una quantitat que l'he anat guardant sempre amb molta estima en el magatzem, i penso que ha arribat el moment de poder-li donar una segona vida. Ah, molt bé. Pues vinga, va. Doncs anem a veure, no? Aviam aquesta ceràmica. Sí, a veure endavant. Que tens preparat. Acompanyeu-me. Molt bé, Montse, doncs aviam, ensenya'ns aquestes peces que ens deies. Aviam, mira, primer de tot, l'any 84 la botiga la vàrem muntar doncs, amb la meva mare, vam ser totes dues. Ah, molt bé. Una tenia les idees, l'altra tenia els diners i vam fer, doncs això, un equip. Si podeu anar veient, doncs hem fet també una mostra del procés que ha anat fent la botiga. Això van ser els inicis de l'any 80 i més o menys una mostra de les peces que estaran en l'acte doncs, que farem el dissabte, dia 13. Molt bé. I veig que als inicis no hi havia res de roba, tot era ceràmica. Tot era ceràmica i tot era ceràmica d'artesania. Precisament el fet de fer aquest acte. Totes aquestes peces estan fetes a mà. Jo conec els artistes que els han fet. Us puc dir doncs, que aquí tenim material de Bougainvillea, un taller petit de Barcelona. Hi ha coses del Pedro González, hi ha coses del Pau Costa, hi ha coses que venen de Madrid. Tenim aquells bols petits de Cuenca. Durant una època vam fer detalls de casament, també tot eren peces fetes a mà, vam tenir paper maixé, ceràmica de Llers, d'en Ramon Fort, vidre fet a mà. És clar, són peces que tenen molta vida. No són és... peces úniques. Són peces úniques. Hi ha molta cosa seriada, però tot i així, vull dir, aquestes veles, mai trobàvem dues veles igual. Mm-hmm. Per tant, quina forma més maca de tornar a donar doncs, això una segona vida fent l'acte que farem el dissabte. Molt I explica't, què tipus d'acte fareu el dissabte?
Bé, volem fer doncs una mena de subhasta i una mena de parada on... Subhasta solidària. Subhasta solidària, sobretot, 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 perquè, evidentment, aquestes peces, tot el que es recapti, se'n va a l'Associació Tramuntanets de Roses. Perfecte, molt bé. Doncs què et sembla? És que ens agrada molt aquest tema. Sí. Què et sembla si vens a plató al proper programa, et convidem a venir, i allà ens acabes d'explicar, juntament amb la Mireia Gibert, que és la presidenta de l'Associació Tramuntanets, què és el que teniu preparat pel dissabte 13 d'abril? D'acord, doncs va, ho farem. Acceptes així. Invitació? Sí, sí, perquè del que es tracta és que vingui com més gent millor. Vull dir, la causa és una bona causa, s'ho val, i les peces són boniques. Vull dir, per tant, penso que estaria molt bé doncs, que vingués molta gent a donar-nos suport. Molt bé, doncs t'esperem a plató. Vinga, molt agraït. Molt bé. Doncs. Enhorabona per aquests 40 anys, Esther. Moltes enhorabona. Gràcies. I fins una altra. Això mateix. Bueno, jo no sé si me'n queden gaires d'altres, eh? Sí. Bueno, segur, segur que sí. No et perdis el programa, Esther. No, que va. Jo sempre estic al peu del canó. Així m'agrada. Doncs moltes gràcies. Molt bé, doncs tal com ens va dir la Montse, aquí la tenim. Montse, benvinguda al programa. Hola. Gràcies, moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. A tu per haver vingut. I tenim també a la Mireia Gibert, que és la presidenta de Tramuntanets. Bona Benvinguda, tarda. Benvinguda, Mireia. Moltes gràcies. Bona tarda. Molt bé, doncs com ja hem comentat, per celebrar els 40 anys de la teva botiga, de la botiga Esther, faràs una jornada solidària per donar una segona vida a aquestes peces de ceràmica que tens i també per donar tots els beneficis a Tramuntanets. Com se't va passar pel cap fer tot això? Bé, que fa molt temps que jo tinc aquestes peces a dins del magatzem, doncs això, ocupen un espai, però són peces que jo me'ls estimo molt, vull dir, no és un material que dius, no, això que us he dit en el reportatge, conec la gent que els ha fet, per tant, doncs, buscant vam dir, ostres, i per què? Jo ho vaig comentar a casa amb les meves filles, amb el meu marit, i vam dir, doncs home, i per què no? Per què no? Quina manera més maca, doncs, d'unes peces que ens estimem, donar-los-hi una sortida així. I mira, vaig posar-me en contacte amb la Mireia, li vaig explicar, mira, m'agradaria fer això, i fer-ho coincidir doncs, amb aquests 40 anys, perquè bé, volem fer una mica més de cosa, no? Ho acabarem d'enrodonir una mica, però la finalitat era aquesta, era dir, mira, aquestes peces sortiran amb uns donatius molt, molt solidaris, vull dir que són preus que evidentment no tenen res a veure amb el preu que actualment segurament es pagarien moltes peces. Podem dir que són preus populars? Seran uns preus molt populars perquè del que es tractaria seria de vendre-ho tot. Vendre-ho, perdoneu, de que tot surti. Molt bé. I converteixes aquesta celebració en una jornada solidària. Per què el fet de fer-ho solidari? Bé, aviam, jo penso que és una mica el tarannà de cadascú, no? Nosaltres, doncs, vita, hem fet teatre, hem estat els gegants, el meu home fa sardanes, les meves filles també col·laboren amb moltes coses, estic a l'oficina de català, és la manera de fer. I després que penso realment que des del comerç, el petit comerç, és una sinergia fantàstica per lligar el que és poble, associacions... Bueno, és dinamitzar un poble, no? Ara, en aquests moments que la gent jove, més que tot, doncs tothom té tanta tendència a comprar a les xarxes, penses, doncs, què seria dels pobles sense comerç? Vull dir, és que només cal imaginar-s'ho. Passaries pels carrers, no hi hauria llum als vespres, no hi hauria amb qui parlar, no hi hauria aquest divertimento, aquesta distracció... aquesta interactuació que tens amb la gent, vull dir, a vegades no has venut, però ha passat un, ha passat l'altre, vaja, jo hi dono molta importància, això, penso que és una mica, això és la vida, és la,
la cotidianitat. Cotidianitat. Gràcies. Però i és una mica això, no? Per tant, és tot. O sigui, és la manera de ser, és el fet de reivindicar l'importància del petit comerç i, per què no, una manera d'ajudar-nos entre nosaltres. Molt bé. És això. I en què consistirà exactament aquesta jornada? Aviam, aquí farem una parada molt xula a fora del carrer, permís als veïns, i ens deixen exposar. Hi haurà una parada d'uns 4 metres lineals, on mirarem d'exposar les peces tan bé com sigui possible, i totes tindran un donatiu. I bé, doncs aquest donatiu... I aquest donatiu se'n va a l'associació Tramuntanets en exclusiva. Íntegrament amb l'associació. Molt bé. I com vau rebre aquesta notícia, Mireia, des de l'associació? Doncs amb molta emoció. És molt gratificant quan trobes persones com la Montse, no?, que tenen moltes ganes de poder-nos ajudar i a més ajudar-nos amb una festa. No? És una cosa molt, molt d'agrair i molt contents, molt contents. Molt bé. Per la gent que no ho sàpiga, què és Tramuntanets? Tramuntanets és una associació que va ser fundada per famílies de nens amb discapacitat. D'aquí Roses, es van trobar doncs, que en els moments en què els nens sortien de les escoles, ja fossin caps de setmana o fossin estius, aquests nens no tenien llocs on anar, no tenien un espai on poder gaudir d'aquest lleure. Llavors aquestes famílies doncs, van crear aquesta associació per poder donar en els seus fills i filles doncs, un espai de lleure i a la vegada doncs, ajudant a les famílies que treballaven doncs, a tenir un espai on poder deixar els seus fills amb unes garanties i amb un entorn doncs, que sapiguessin com cuidar-los. I això va ser fa 15 anys, aquest any doncs, serà el 15è aniversari. Disculpa que no t'hem presentat, la Mireia Givers és la presidenta de l'associació Tramuntanets. Molt bé, bueno, ho hem dit en el vídeo. Al principi ja m'he donat per presentada. Mireia, quants socis teniu? Que això és important. Tenim dos tipus de soci. Per una banda són els socis que en diem socis usuaris, que són les famílies que tenen alguns fills amb diversitat funcional o discapacitat. I aquests són els socis doncs, per als que treballem. Després tenim uns altres socis que es diuen socis col·laboradors. I que són persones que qualsevol persona que vulgui ser soci col·laborador doncs, pot ser-ho, i són persones doncs, que no tenen cap mena de vincle que no tenen fills amb discapacitat, però que tenen ganes d'ajudar-nos, i llavors doncs, cada mes doncs, paguen una quota, que és una quota de 10 euros, i que amb això doncs, ens ajuden a la causa de Tramuntanets. Una quota de 10 euros pels col·laboradors. Pels col·laboradors, sí. I també poden col·laborar amb activitats i... També, i això és una de les coses que últimament doncs, la gent ens està coneguent més i ens van oferint aquest tipus d'actes o de venir i treballar directament amb els nostres nens i nenes. I això per ells també doncs, és molt gratificant i ho valorem molt positivament. I a tu què et va moure el presentat a presidenta? No era vocació, era quasi per una necessitat. L'anterior junta havia portat molts anys estirant de l'associació i realment és una tasca com molt, bueno, bastant farragosa, té la part gratificant, com veus que els nens estan contents, però el que ens passa és que al ser una associació petita no podem contractar ningú perquè pugui fer les gestions de demanar permisos, de nòmines, el que sigui, i llavors tens molta, molta, molta feina. Llavors això, doncs, aguantes uns quants anys i l'anterior junta doncs, va donar per haver complert la seva tasca i va dir que ho deixava. Llavors doncs, bueno, vam fer una reunió, les famílies que formaven part com a sòcies, i bueno, doncs unes quantes, perquè bàsicament són les dones, i reivindico que en aquest espai normalment doncs, és bastant femení, no? Que la part de cuidadors i de tirar endavant coses d'aquest tipus, bueno, és una part femenina, i doncs vam fer un equip de junta, i dintre doncs, de la junta doncs, me vaig proposar com a presidenta, i les altres hi van estar molt d'acord, però no hi havia ningú més que tampoc volgués ser-ho, per tant va ser com fàcil. Teniu ajudes públiques o creieu que us manca més recolzament de l'administració? Tenim una subvenció bastant important,
per part de l'Ajuntament que destinem bàsicament al casal d'estiu. Una de les activitats, la més important, la que representa més cost econòmic i més esforç, és el casal d'estiu, que és que durant 2 mesos aquests nanos tenen un casal que poden anar-hi matí tarda, quedant-se a dinar, o anar a matí i després anar a casa i tornar a la tarda. I llavors, doncs això, aquest ajut de l'Ajuntament ens va molt bé. Si n'hi hagués més, doncs encara ens aniria millor, perquè realment és un casal molt i molt car, perquè la ràtio de monitors per alumne és molt baixa. En un casal normal crec que gira al voltant d'un monitor per cada 10 nens, en el nostre cas és un monitor per cada nen o per cada 2. Llavors això vol dir que hem de contractar molts monitors i que és molt i molt car. Si això ho haguessin de sufragar les famílies, seria impossible, perquè ja en el món de la discapacitat, les famílies amb familiars amb discapacitat, ja tenim, en primera persona, tenim moltes despeses de cares a material ortopèdic, de cares a fisios, logopedes, teràpia ocupacional, per tant, tot el que... O sigui, ens falten recursos, per tant, animo a... Reivindiquem que si algú té ganes d'ajudar-nos, podeu fer-vos doncs, socis col·laboradors, o també ja dintre de la nostra web doncs, també tenim un espai per si algú vol fer un donatiu puntual, doncs que també pot fer-lo. Sí, i nosaltres també afegim que des de l'administració pública, totes, haurien de destinar més recursos a aquest tipus d'associacions, a part de la voluntat de la gent. I una pregunta que volia fer, perquè de què estem parlant? De quin tipus de nens especials parlem? Perquè a vegades la gent no sap ben bé què és. I sí. Així també la gent que vulgui d'alguna manera posar-se en contacte amb vosaltres també sabrà de què estem parlant. I de quina edat. Normalment els més petits que tenim són d'uns 3-4 anys. 3, bàsicament perquè és fins als 3 anys els nens es desenvolupen doncs, a ritmes diferents, no? I pot ser que algú doncs, tardi una mica més a caminar i no tingui cap mena de problema o de discapacitat i necessiti el seu temps, o mal parlar o el que sigui. Llavors, normalment, és a partir dels 3-4 anys quan queda més palès que hi ha algun tipus de dificultat. Hi ha nanos que no, que des de que neixen ja hi ha una evidència i llavors és això. Per tant, d'edat sol ser aquesta. I fins quan? Doncs una mica fins que els nanos o les famílies se sentin que ja han complert la seva tasca o han tingut el seu temps a Tramuntanets. No? Tenim una de les nostres Tramuntanets que té 26 anys, però com que tenen una mentalitat, molts d'ells, molt infantil, se senten molt a gust en aquest entorn. Això per l'edat. I me demanaves després... Tipologia de nens especials. N'hi ha de molt tipus, però també hem anat veient, o sigui, per exemple, hi ha gent amb pluridiscapacitat, no? La meva filla, per exemple, doncs té, no camina i no parla i té un retard, no? Altres nens el que tenen és un problema de trastorn de l'espectre autista, i dintre de l'autisme hi ha un rang molt ampli, no? Hi ha nens que pràcticament doncs, no notaries que tenen aquest tipus de problemes, però en determinats moments tenen uns atacs, no? I llavors s'han de saber tractar en aquest espai. Altres nens també retards. Retards. En diferents són tipus. Són nens especials. Són nens amb una discapacitat, o ara també és de moda dir, diversitat funcional. Això és important, digue-ho. Com és ben dit? El ben dit, jo, bueno, actualment sembla que s'hauria de dir diversitat funcional, però jo em sento més a gust amb discapacitat. Però és una mica amb cadascú. És curiós, això, i m'ho he trobat a molts llocs. Igual com ser autisme o autista, no? Sí, o l'espectre autista o autista. O té trastorn o és autista, no? Llavors és una mica, jo crec, amb el que sempre quan es diu, és dir un respecte, evidentment hi ha tot un seguit de paraules malsonants que s'havien fet servir com a insults, no? En una època que això no, queda molt i fa, quan ho sents fa mal el cor, no? Encara alguna vegada pots... A mi m'agrada molt nens especials, quan són especials, sí, perquè tenen una cosa especial. Sí, home. M'agrada com a nom, no seria el nom professional, però m'agrada. Home, hi ha els Special Olympics, ja va patir, no? I la veritat és que ho són molt perquè dintre dels ajuts, no? Parlàvem d'ajuts econòmics, hi ha també una part molt important a Tramuntanets, que és el voluntariat. Nosaltres fem activitats, per una banda, dels casals, que dèiem, el casal d'estiu el més gros, Setmana Santa només matins i Nadal només matins, però durant l'any fem 2 caps de setmana al mes, en què un es fa una activitat a la piscina i l'altre es fa una activitat en el CAR.
i aquestes activitats es porten a terme amb voluntaris. Mm-hmm. Per tant, són gent que, són, bueno, que dediquen el seu temps a tractar aquests nens i tots diuen que és una experiència molt gratificant, que el contacte amb aquesta mainada, no, és especial. Són molt... Hi ha moments que són durs, perquè a més, jo què sé, a vegades surten amossegades, perquè n'hi ha que tenen aquest punt d'agressivitat, no? Però per altre costat potser li fan una abraçada i després són els primers que es llencen als seus braços quan els veuen, no? Mm-hmm. Molt bé. I tornant al que passa demà, recordem-ho, demà, dissabte, dia 13 d'abril, a fora de la botiga Ester, hi haurà una parada amb ceràmica, amb peces úniques, que a canvi d'un donatiu, doncs us podreu endur a casa, que per cert, si us les voleu endur a casa, han de portar la seva pròpia bossa, oi? Sí, mira, una de les coses doncs és això, per exemple, amb aquests 40 anys, com ha arribat a canviar tot fa 40 anys el tema de la sostenibilitat, ni sabies molt bé de què anava, i ara doncs és una cosa que tenim molt en compte. Nosaltres quan vam començar fèiem un gasto de les bombolles aquelles de plàstic impressionants, que ara em fa mal el cor només pensar-ho. Per tant, doncs això, nosaltres embalarem les peces en paper de diari que amortitza el cop i això, i que la gent vinguin doncs, amb la seva bossa i generar el menys residu possible. Em sembla perfecte, Montse, molt bé. De la manera més positiva a tots nivells, des de sí, medi ambient, ecològic, solidari, sostenible, donar una segona vida que també és ecològic i sostenible. Exacte, és una molt bé. Tot. I després també no voldria acabar sense donar els agraïments a la gent que també ens ajudaran, des dels voluntaris que vindran de part de Tramuntanets, doncs a Madame Moustache i a la companyia LAUC, que ens ajudaran doncs, a dinamitzar tot l'acte perquè sigui doncs, més... Perquè hi haurà una subhasta a les cap a les 11, sí, o a partir de les 11, diem... Sí, a partir de les 11 començarem doncs, això, amb la subhasta, tot i que la parada hi serà tot el dia. Tant de bo a mitja tarda haguéssim de canviar, de tancar perquè ens ha faltat material, això seria el seu. O sigui, la satisfacció seria aquesta, no? Que realment haguéssim de plegar més tard perquè hem venut tot el... Més aviat. Perdó. Més aviat, sí. Perquè s'ha venut tot. Montse, digues l'adreça, perquè jo he estat a la botiga, però aquí la gent del poble ha de ser. Sí, la botiga la tenim en el carrer Joan Badosa, número 8, i bé, en la zona comercial piatonal de Roses. És molt bé. La roba, però... Dissabte serà una mica... Molt bé. Demà, recordeu, si esteu veient el programa a les 8 i mitja del divendres, és demà, i és de les 10 i mitja, 11 fins a la 1, i de les 4 a les 8. Sí. Sempre i quan encara quedi alguna cosa per endur-vos, que potser arribeu tard i ja no queda res. Així que al matí ja estigueu allà, per si de cas, i a la subhasta hi haurà la Madame Moustache i l'AUC. La companyia LAUC i amenitzaran aquesta subhasta. Jo volia dir només una cosa, sí, que és que hem parlat de Tramuntanets, que ens ha quedat dir la web de Tramuntanets. Que si la web de Tramuntanets, s'ha quedat amb ganes sí, no, de... sé, no sé, José, si me la pots posar a la web, si no la diguem nosaltres, no hi ha cap problema. Seria tramuntanets.cat. Tramuntanets.cat, sí. I allà doncs, trobaran informació sobre nosaltres, fotografies i també doncs, aquests formularis per si algú vol fer-se soci o fer un donatiu o fer-se voluntari. Avui dia és molt, molt fàcil. Agafes sí, sí. El Google, poses Tramuntanets, pum, ja i ja està. I ja apareix. Tramuntanets.cat. A dalt, a la dreta, hi ha un d'això per fer-se i allà es despleguen tres opcions, que són les que acabes de dir. Molt bé. Vull dir que és molt intuïtiu. No, i veieu, avui fem un objectiu, doble objectiu. Mm-hmm. Nosaltres ens vam proposar amb l'Estep promocionar el comerç local de Roses i promocionar les entitats culturals i socials que estan fent coses pel poble. És perfecte, o persones que també fan coses pel poble. Mm-hmm. I llavors avui l'objectiu s'ha complert. Sí, un plaer haver sigut el vostre altaveu per això. Mm-hmm. Moltes gràcies. Gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. És el que diem de la difusió, no? Vull dir que molt bé, moltíssimes gràcies. Hola, fins demà. Demà tot bé. Demà. Ens veiem demà. Doncs, gràcies. Adéu. Adéu.
I vosaltres no marxeu perquè tornarem amb un tema que en Xavi i jo vam anar a fer tapes i vam fer un reportatge, el nostre primer reportatge de tota la vida. Ens van donar un micro, una càmera i, si voleu veure el resultat, tornant de la pausa el veureu. Fins ara, no marxeu. Fins ara. Doncs jo no separo la brossa, em fa mandra. Tu sí? Esclar. Doncs en aquest local, cuidem els clients reciclant tots els envasos. Esclar. Reciclar és massa evident per no fer-ho. Llaunes, brics i envasos de plàstic al contenidor groc o al cubell del porta a porta. Generalitat de Catalunya, sempre endavant. Cervera. Bones. Vosaltres, que sempre esteu intentant buscar l'excel·lència, us quedeu al top 3, aquest any com ho veieu? Jo crec que està l'any molt bé. A més, aquest any hem sigut un munt de bars i restaurants i cafeteries que s'han apuntat, amb la qual superbé. I per l'acceptació de la gent no donem abast. O sigui, tothom diu que un altre any, com, bueno, al final sempre n'hi ha una sèrie de llocs que despunten i gràcies a Déu nosaltres. Espero repetir el que va passar el 2018, que vam guanyar l'etapa i tota la història del jurat, del premi, jo espero repetir-la, però bueno, me dona igual, el més important per nosaltres no són els premis, és que la gent repeteixi i que vingui, o sigui, és el més important de tot. Molt bé, perfecte. Hi ha hagut menys influència de gent pel dissabte, per exemple, pel temps? Bueno, nosaltres, la veritat és que durant el dia de... perquè jo tanco el torn pel migdia i tal, el matí va ser més fort que l'any passat, per nosaltres, i a la nit sí que és veritat que va haver unes hores que va ser quan va començar a ploure i va fer mal temps, que sí que vam punxar una miqueta, però bom, ho vam recuperar el diumenge, hem tingut de fer inclús un passillo i tota la història per encaixar la gent, perquè és que, bueno, teníem cua, però molt bé, superdivertit. Molt bé, doncs moltes gràcies. No, gràcies a vosaltres. I vinga, ja l'heu tastat, no, per això? Jo encara no. No l'has tastat? Jo estic aquí fent entrevistes, sembla que no mengi. Ah, això, l'equip teu sí que ho ha tastat. Sí, jo crec que sí. Pues vinga, bon, molta mercè. I espereu, fins diumenge, a tope. I vinga, que ens queden moltes tapes per fer, vale? Molt bé, gràcies. Vinga, adéu. Bones, què tal? Com esteu? Molt bé. Què, heu fet moltes tapes? Sí, unes quantes, ja. Que sou amigues, no? Molt bé. De Roses? Sí. Ah, molt bé. I quina us ha agradat més? La del Martello està molt bona. Martello? Sí, de la Crocs, també. I aquesta, què tal? No està malament. No està bona, però encara no l'hem acabat de provar. Ja, no l'hem acabat. A veure, per aquí, anem per aquí, anem per aquí. Tu, què tal? Molt bé. I t'agrada la tapa? Sí, però no l'he acabat encara. Ah, vale. I has fet moltes? Tres, així. Tres? Avui només? Sí, avui. Encara ens queden. Ah, vale. Que aneu tota la nit de tapes. Sí, sí. Vale. Bueno, què? Molt bona aquesta tapa. Molt bona aquesta tapa? Sí. És el tercer cop que la faig. El tercer cop? Sí, sí. Llavors t'ha agradat molt. Sí, és que jo porto cada dia fent ruta, eh? Sí. Cada dia. Cada dia per la ruta aquesta noia, eh? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Sí, m'agrada. Cada dia. Sí, sí. Bueno, ara estem amb la tapa del Harris, company. La provem junts? La provem, la provem. La veritat és que té molt bona pinta, eh? És com un bacallà. Ara ens ho explicarà. Jo ja l'he provat. Bona, bona. Que bona pinta. A veure. Hi ha dues salsetes, eh? Mira, n'hi ha una que és com lila. És com un... un ceviche. Ah, això. Exacte, m'ho has tret de la boca. És un ceviche. Ah. A veure què ens diu ara quan arribi ell. To de llimona. Molt bona. Molt fresc, passa molt bé. Sí. Aquí tenim el xef del Harris Bar, que ens explicarà què portava aquesta tapa. Bueno, la tapa es un tartar de vieira y gamba. El tartar lo preparamos con alcaparras, un poquito de picante, pepinillo y tal. Lo maceramos y le hacemos una base de parmentier de patata morada, que se llama la patata vitelote.
le terminamos con un poquito de reducción de frutos rojos. Eso sería la combinación que a nosotros nos ha gustado. Muy bien. ¿Ha venido mucha gente? Sí, sí, sí. Sí, sí. ¿Más que otros años? No, lo veo parecido. O sea, no. Lo vemos, siempre hay gente, cola. Hay los tops, hay los picos, pero siempre la topa tiene éxito, ya está. Muy bien, pues muchas gracias. Bueno, estem aquí a Falconera provant les tapes. Aquí tenim una taula. Hola, què tal? Com esteu? Vinga, què t'ha semblat la tapa? Molt bona, està molt bona. Sí? Sí, sí. Bueno, explica'ns que... És que encara no l'he acabada. Quan l'acabi t'ho diré. La noia aquesta que mira, que ràpid. Tu què tal? No, l'he trobat molt bona. Sí? Sí, l'arròs està al seu punt. Heu vingut alguna vegada a Falconera? No. No? La primera vegada? Sí. Bueno, va fer les tapes i la ruta de les tapes, sí. I a dinar, no. L'arròs és la seva especialitat. Ah! Jo menjo peix fresc a casa tots els dies. I l'arròs me'l fa el meu home. Ah, molt bé. Tu què? Què et sembla? M'agrada molt, eh? Sí. I la salsa aquesta que té d'all, m'agrada. Està molt bona. Boníssima. Boníssima, sí. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Bueno, estem amb en Gregori, el xef del Falconera. De què va la tapa? Què porta? Bueno, aquest any arròs. Tothom volia arròs, doncs aquest any arròs. Hem fet una no paella, és una paella amb ingredients que no porta normalment la paella, però sí que porta arròs. I per això jo li he posat el nom de no paella. I així és una no paella de secret de Port d'Oró amb ceps. Molt bé. Jo encara no l'he provat, però he escoltat per aquí hi ha una taula que diu que està boníssima. La gent diu que està bona. Diu que està bona. Creus que guanyaràs? No és l'objectiu. L'objectiu és participar i que a tothom li agradi i realment fer el que nosaltres fem, que és arròs i passar-m'ho bé. Al final jo vaig a això per passar-m'ho bé. Que guanyo, benvingut sigui. Passar-ho bé és el més important, Gregori. Que sí, en tots els aspectes. Moltes gràcies i molta sort. Merci. Doncs estem al restaurant La Grillade i hem trobat aquí una taula. Què tal la tapa? Menjant. Està menjant encara, a veure el seu company. Què tal la tapa, t'ha agradat? Està molt bona, de veritat. La recomano. La recomanes? Sí. Pots dir què has menjat? Llata de vedella, no sé què, i a sota hi havia boniato. I l'altre ja no me'n recordo, però era bona. El millor no sé què, no? Sí. Que no te'n recordes és bo, sempre. Quantes n'heu fet avui? Ara en portem 5. Molt bé, no? Sí, de moment sí. I en caurà alguna més? Esperem bastantes més. Sí, bastantes més, sí. Sí, jo crec que... Avui? Avui. Ahir també hi va haver-hi festa, però avui també. I t'atreveixes a dir una mica quina podria guanyar? Criteri personal, Can Cervera. Segon, Gozos Mundanos. I ja a partir d'aquí ja... Bueno, podríem fer una porra, eh? Jo o Can Cervera? Molt bé. I per aquí tenim... L'he tornat a trobar una altra vegada que has posat l'això a la boca. Aquest home no vol parlar realment. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns i que vagi molt bé la ruta. No està dolenta, eh? No està dolenta, està bona, eh? Està bona. Però si m'has dit el rànquing, jo et dic el món. Ens quedem amb això. Aquí a La Grillada fem les tapes i... Ostres! Hombre! Una altra vegada! Què tal? Molt bé. Però les tapes no les heu provat encara? Encara no. Però ens han dit que és molt bona. Ah, molt bé. I què tal? Molt bé. Quantes tapes porteu ja? 10, unes 10. Dos? Avui dos. Dos? Avui, aquesta és la tercera. Ah, vale. Aquesta és la tercera, sí. I tu quantes portes? Igual dos. Ah, dos. Més cervesa, però menys tapes. L'important és participar, jo participo, eh? I quantes fareu avui? Un par més. Sí, que t'acaba. La nit és llarga, eh?
Ja, però és dijous, eh? Ah, que demà... Ah, és divendres, eh? S'ha de treballar. Dijous universitari. Ah, és veritat. Els dijous és la festa dels universitaris. Ah. Nosaltres som joves. Ja, és veritat. Jo no ho soc, eh, d'universitari, però la festa per a faig igual. A veure, estudieu. Moltes gràcies, ens trobem a la propera. Sí, bueno, estem amb el propietari de la Grillade. ¿Esta etapa de dónde salió? ¿Por qué has hecho esta etapa y no otra? Bueno, esta etapa viene de unir ciertas costumbres, vivencias a lo largo de la vida. He viajado bastante, estoy en Estados Unidos, de ahí viene el ahumado, el boniato, lo que es incorporar, ya que es algo tan potente en Cataluña, aquí en los meses de octubre y noviembre, y como sé que gusta, hice un mezcle. Sabores para llegar a este punto. Muy bien. ¿Cuántas ediciones llevas? Ediciones, esta es la segunda. ¿Y qué tal la experiencia? Nosotros lo tomamos muy bien, estamos muy contentos. Es una forma de promocionar nuestro emprendimiento. Estamos muy contentos. Creo que el ayuntamiento hace una buena idea porque en estos meses está más tranquilo y esto da motivo para traer turismo y mover el pueblo, que es lo lindo, y la calle se ve animada. Muy bien, pues yo creo que está muy buena porque mis compañeros están pidiendo otra. Bueno, serán dadas entonces. Lo que necesiten, acá estamos. Muchas gracias. A ustedes. Bueno, aquí la tenim. Molt bé. Té molt bona pinta. La tapa de l'àncora. Nostre brioix, calamar una cotera, una mica pollastre de corral, a l'estil tailandès, salsa kimchi i saceta d'ostres. Bon profit. Merci. De què és aquesta tapa? Pues mira, aquesta tapa és un brioix, un pa brioix, amb... calamar de putera, una mica de pollastre de corral, a l'estil tailandès, amb salsa kimchi i també salseta d'ostres. Mm. Bon profit. Fa molta bo, molt bona vinta, eh? Gràcies. És com un mar i muntanya, no? És un mar i muntanya. Un mar i muntanya. Nosaltres sempre fem mar i muntanya. Mar i muntanya. Sí, ens agrada el mar i muntanya. És Costa Brava. Doncs pues la tastem. La tastem. A veure... Ara... Bueno, Esther, què t'ha semblat? Està molt bona, eh? Mar i muntanya, eh? Té una mica de tot, m'encanta. Sí, sí, i a més té aquest gust picantó, eh? Sí. A veure el vi. Brindis. Brindis, salut. Pel que ha passat, Roses. Acompanya molt bé, eh? Sí, i el lloc, eh? Mira quina vista. Som uns privilegiats. Sí, sí. Bueno, apa, hem començat la ruta de les tapes i ara continuem, eh? I deixa de dir, eh? Ah, bueno, molt bé. En total. Bueno, clar, és que són molts dies. Clar, és que només vaig 2 o 3 dies a fer-ne. Però tu també vas fer unes quantes, eh? Sí, jo vaig omplir dos d'aquells de l'aplicació. 16, 18... 18, 19, 20, una vintena, anem a dir una vintena, sí, sí que és veritat, sí, realment. Però mira, m'ha impactat quan ho has dit, no sé per què. Home, 25 semblen moltes, però no, no són tantes, no són tantes. Tants de dies, el dia que vam fer el reportatge, després ens vam anar, un dia que vam anar tu i jo... Sí, és veritat, sí, sí, sí. En fi, està molt bé. Molt bé. I ens ho vam passar molt bé, la veritat és que la gent va respondre molt bé i tothom estava molt content, no? Sí, sí. La veritat és que vam anar entrant als llocs que per poder gravar, que no entra el sol, la càmera, també havíem de triar llocs així que es pogués gravar i mira, vam anar a aquests 5 i els 5 ens van respondre molt i molt bé, tant la gent que hi havia allà com els propietaris, així que molt bé, va ser molt gratificant, la veritat. I a més tenim la sort que també vam provar les tapes i van guanyar, eh? I ara les direm. Vot popular, Gozos Mundanos. El primer. El segon, Can Cervera, que vam anar. Ii, quasi, eh? I tercera, Hotel Marina, que també estava molt bona. Després hi havia el vot professional, que aquesta etapa la va guanyar el Tramonti Platja, que no van poder anar amb la càmera, però ja... Mira, jo el Tramonti Platja vaig estar a punt d'anar-hi, ja quan acabava les tapes l'últim diumenge, però tu, si portava tantes tapes a sobre aquell dia i el dia anterior, que el cos em va dir... o Tramonti Platja o Casa Pijama. I va guanyar Casa Pijama perquè és que ja no podia més i em va saber molt de greu perquè em van dir que estava molt bona. Vale. Segon va quedar Gozos Mundanos, una altra vegada,
que Gozos Mundanos també jo he de dir que jo la vaig votar, perquè ole, ole, Està molt i bona. Tercer, Falconera, que també hem de dir que vam anar a fer el reportatge, és a dir que nosaltres vam encertar, però vam anar a Falconera i... Sí, la vam tastar i ens va agradar. I vam anar a Gozos Mundanos, però no vam poder fer el reportatge perquè hi havia moltíssima gent. Moltíssima gent va poder fer-lo allà, no. I la novetat d'aquest any és que hi havia algunes mencions especials, no? I les mencions especials també déu-n'hi-do, perquè tornem Gozos Mundanos per la seva originalitat i per l'elaboració de la tapa, que és un cucurutxo que semblava un gelat, però boníssim. De cua de bou, amb espuma de foie... Espuma boníssim. Falconera, per l'arròs fet al moment, aquest premi jo crec que està molt lograt, perquè fer l'arròs al moment i servir tapes és molt complicat. Roquefort, per la cuina catalana, és a dir, la cuina de sempre, la tradicional i de temporada. Important. I la bodeguita del lado, per l'elaboració i la comunicació. Comunicació és bàsica, ja ho sabem, des d'aquest programa, de fet, amb les xarxes ja estem intentant entrar en aquest tema, perquè és molt important fer promoció. I la bodeguita del lado, ho he de dir, ho fa molt bé, el tema de comunicar, i amb l'etapa ho va fer molt bé. I també la vam provar. I enhorabona a tots els guanyadors i mencionats, i fins l'any que ve, la ruta de les tapes. I fins l'any que ve, exacte. Doncs vinga, Esther, què tenim ara? Doncs ara tenim l'espai xarxes. Vinga, va. Que la veritat és que el negoci que porto aquest mes, a mi m'ha enamorat. O sigui, m'agrada molt la manera com ho fa i, bueno, només diré que té a veure amb les fruites i amb les verdures. José, posa'm el vídeo, sisplau. Un tour per la botiga. Veniu, va. Avui us parlaré de la tomata cherry, la que tenim a la botiga, no la tomata cherry normal. Mireu avui quin producte que tenim. Espàrrec verd, de Màlaga. I una oferta espectacular, 2,49 € el manat. I si agafes dos, et surts a... Doncs el resultat és que aquest és la banana i aquest és el plàtan. Quina diferència hi ha? Doncs la banana és menys dolça que el plàtan. Mireu quin productarro que tenim. Coliflor de petits agricultors del Maresme. Producte fresc, producte de proximitat. Veus bé, quan l'obrim, la patata canavet és ben blanca de dintre. Bon dia, família. Avui vull fer una reflexió. I és que avui he anat a donar una volta amb una de les cadenes líders en preus i m'he donat compte que realment tan líders no són. Perquè, per exemple, la patata Mona Lisa, que nosaltres la venguem a 1,29 i a 1,19 en promoció de 2 quilos, ells la venen a 1,79. El fruiter, clar que sé obrir aquestes bosses a la primera. Ara us ensenyaré una cosa, que segurament la majoria esteu acostumats a comprar-ho al supermercat. Meu, quins pinyols que té dintre. M'ha enamorat, i dic això perquè fa una cosa que a mi m'agrada moltíssim en el meu sector, que és el de les xarxes socials, que és ensenyar el producte amb originalitat, amb autenticitat, i fa que el producte agafi moviment. O sigui, no es limita a anar als plàtans, fer una foto a la banana, fer una foto al plàtan, o fer un vídeo i dir aquest és així, aquest és així, sinó que els agafa, no? Amb la fruita la prova, com està provant la maduixa, prova la taronja, t'ensenya la coliflor... Vull dir,
És com si, com si volgués que l'espectador o l'usuari que està mirant el seu Instagram pensi o estigui experimentant o pensant el mateix que en aquell moment ell està sentint mentre la mossega, mentre la talla, no? És com una, jo li dic, experiència d'usuari en el sentit de que t'apropa el producte com si estiguessis en allà. Sí, i a més d'una manera també natural. Totalment natural. Total. A mi m'agrada molt el comentari que ha fet de les grans superfícies. Dic, no penseu que són més barates les grans superfícies que el comerç local. Sí. I ell agafa i posa, segurament hi ha diferències de preus, però també hem de pensar molt en la qualitat. La qualitat que tenen les botigues que es dediquen a això no té res a veure amb la qualitat de les grans superfícies. Això ja d'entrada. No, i de fet, està bé que hagis fet aquest parèntesis, perquè de fet aquest vídeo dura una miqueta més, aquest reel en concret, el que diu en Xavi, que jo us convido que aneu a veure en el seu Instagram, perquè la veritat és que té molta raó i ha arribat a més de 45.000 persones aquest reel. És una passada, perquè hi ha hagut molts comentaris, hi ha hagut molts m'agrada, i això, ja ho vam comentar en el programa passat, fa que arribi a molta més gent. Clar, tu pots tenir un negoci, ensenyes el producte, com he dit, d'aquesta manera tan original, tan viva, no? Però també, en algun moment, està bé mullar-te si té a veure amb el teu sector. És a dir, si tu tens una, no sé, una sabateria, doncs no et posis a parlar de política, per exemple, perquè no té res a veure una cosa amb l'altra, i tampoc cal que perdis clients, no? No cal mullar-se fins a aquest punt. Però en aquest cas, ell és fruiter, i hi ha aquest debat sobre la taula, acabava de passar tot lo dels tractors, tot lo del... lo de l'aigua, també, i ho va fer en un punt molt adient, just quan s'estava parlant d'aquest tema, no? Tot això fa que aquesta empresa faci molt bé el tema de les xarxes socials. I el millor de tot és que és un showman. O sigui, és així aquest noi. Jo el vaig conèixer aquesta setmana quan vaig anar a la seva fruiteria a dir-li, mira, sortiràs al programa, les teves xarxes sortiran, i el que em vaig trobar és el que veig a les xarxes. Vull dir, és així, sí, ell. Sí, i a més amb passió. Vull dir, amb passió. Que, amb passió. Molt proper. Tot això és el que sempre diem que han de tenir les xarxes socials. I jo us recomano que el seguiu, perquè tingueu el negoci que tingueu, podeu agafar molt bones idees d'aquí. Encara que el vostre producte no sigui del que es menja, és igual. Lo important és que donguis vida, d'alguna manera, al teu producte. Doncs si tens una botiga de roba, i vens jerseis, i tu vols promocionar un jersei, en comptes de fer-li la foto en el jersei o de fer-li la foto a una persona que el té posat, fes que la persona que el té posat es mogui, no? Per veure el jersei, com li queda a aquesta persona, perquè la persona en qüestió, que ho està mirant des de l'Instagram, es faci una idea de com li pot quedar a ella, no? O inclús fes-li posar el jersei mentre tu estàs gravant, no? Perquè què fa la gent quan entra a l'emprovador? Posar-se'l, no? Llavors, és com una manera de crear aquesta... bueno, de fer-li sentir a l'usuari el que sentirà si s'ho compra, no? Que al final sempre juguem amb això, amb les emocions, amb el que fa sentir el producte i, en general, l'empresa, esclar. Llavors ha de ser el més transparent, el més genuïna i el més autèntica possible. Sí, nosaltres sempre que sortim a fer un... Ara ja ho he vist amb la ruta de les tapes. Quan anem a algun lloc, ho farem, provarem, ens posarem roba, ho farem perquè veieu que és també la manera de que nosaltres també visquem en primera persona quina sensació dona aquest tipus de comunicació. Mm-hmm. Vale? Sí, sí. L'Instagram de l'Esteve es diu Esteve Malé, però a Instagram no existeixen els accents, per tant és esteve.malé.fruiter, val? O si no, poseu a l'Instagram fruites i verdures Esteve i us apareixerà també en el link de la botiga. Doncs vinga, anem a passar al quart tema. Vinga. A veure, quart tema. Fem una mica d'agenda, però cuidado. Hi ha moltes coses, no les direm totes, perquè
Esther, no... No es pot. A Roses hi ha moltes coses, es fan moltes coses. Moltes més de les que ens pensem. Mm. Primera, avui ha començat, avui dia 12, la festa d'abril de Roses, 12, 13 i 14 d'abril. Jo, Esther, tu que portes més temps aquí, això és nou? Pues ara, o abans es deia la festa andalusa. Ah, vale. Sí, sí. Però aquest any han canviat el nom i també han canviat algunes coses. Però bueno, hem d'anar-hi per descobrir què han canviat exactament. Sí, sí. Però la gent està molt emocionada amb aquesta festa. Home, 12, 13 i 14 d'abril, és a dir, avui, dissabte i diumenge. Recordeu que dissabte també hi ha la subhasta solidària a la botiga Estel. I es fa el càmping Bahia. Allà on fem la Festa Major. Exacte. Hi ha el recinte de la Festa Major i comença... comença... Ja ha començat. Ja mirava l'hora, 19:30, ja ha començat. Després del programa us en aneu cap allà, que hi haurà algú de jamón, com sí, és? Sí, degustació de pernil, tu a les 21:30. Degustació de pernil. Després del programa podeu anar i a les 22 un concert d'un cantant que es diu Javier Ginés. I dissabte començaran, demà també hi ha actes, des de les 12 del matí fins a les 10 de la nit, rumba, és a dir, demà rumba a les 10 de la nit, i diumenge també comença a les 12 i finalitza a les 3, i després també ens anuncien dintre de la fira que hi ha una obra de teatre d'un autor molt conegut, de Federico García Lorca, al Teatre Municipal diumenge a les 18:30 i l'entrada val 12 euros. Jo ja l'he vista, no aquesta en concret, sinó el títol de l'espectacle Germa, i la veritat és una obra magnífica. Està dins del mes de paraules, també. No és un dels espectacles del mes de paraules. Explica'ns això, el mes de paraules, què és? Bé, és la mostra literària de Roses, va començar el 16 de març, acaba el 23 d'abril, coincidint amb Sant Jordi, evidentment. Si voleu saber tot el que es fa, podeu entrar a la pàgina de rosescultura.cat. Nosaltres doncs, destaquem que una de les activitats que es va fer són els aparadors, 23 aparadors a 23 establiments diferents de Roses, que si voleu saber quins són aquests, podeu anar a l'Ajuntament, o jo això ho vaig trobar en un establiment d'aquí de Roses, una perruqueria, vull dir que també podeu trobar a qualsevol botiga, si ho tenen, si no, a l'Oficina de Turisme. I a l'última pàgina es veu tots els comerços on hi ha els poemes que han fet el cicle formatiu, els alumnes del cicle formatiu de grau mitjà d'activitats comercials del Centre Escolar Empordà. Això ho fan cada any i aquest any doncs, també ho han fet. I són poemes molt ben escollits, molt... La veritat, per qui li agrada la poesia i per qui no li agrada la poesia, pots llegir el poema allà o fer una foto. Fer una foto i després tranquil·lament fas una lectura a casa. La veritat és que, a més, ben decorats... El disseny és molt bonic. El disseny és molt bonic. Sí, la veritat és que sí. I després, dins del mes de paraules, doncs tenim espectacles... Espectacles de dansa, teatre... Un monòleg, presentacions de llibres... Aquesta setmana hi ha una presentació de llibre a la biblioteca de la Laia Tomàs, que la destaquem perquè és ja, per si voleu anar-hi. És la seva segona novel·la i es diu El judici final, i és a les 7 a la biblioteca. rosescultura.cat. Teniu tota la programació a rosescultura.cat. Sí. Us ho recomanem perquè moltes vegades no sabem quina pàgina, a rosescultura.cat, ho teniu tot. Exacte. I després, bueno, tenim aquí també, vols comentar això del Podfest, que una iniciativa rosinca i castellonina, no? Sí, sí, sí. A bueno, veure, de què va això? A veure, abans m'agradaria veure el vídeo i que el vegin també els espectadors, val, que és del Podfest, que el va fer les notícies d'Empordà Televisió. Aviam si el podem veure, José. Saps, tu mateix com ser la teva pròpia...
El Podfest Roses va convertir la vila en un espai vibrant per al podcasting del 5 al 7 d'abril. Durant 3 dies, els aficionats i professionals de l'àudio digital van gaudir d'una programació rica en estils i temàtiques. El divendres, l'esdeveniment va començar amb Que no surti d'aquí, de Catalunya Ràdio, en directe des d'un catamarà, seguit per Xapa la Ràdio, la rebassada i l'actuació del Búnquer al Teatre de Roses. La veritat és que molt contents, una valoració superpositiva per ser la primera edició. Era una cosa innovadora, era una cosa que era com una prova, diguéssim, i la veritat és que ha superat totes les expectatives que podien tenir. El teatre ha estat amb sold out a les dues actuacions que hem fet, amb el Búnquer i la Sotana, que podríem dir que són les primeres espases del podcast en català, o sigui, a nivell de territori, i tots els podcasts que han anat passant aquí, des de coses més petites a coses ja bastant consolidades i en creixement. També supercontents de la rebuda que ha tingut, la gent s'ho ha passat molt bé, ens ha felicitat tothom, per tant, la valoració és positiva. El dissabte, la diversió es va expandir a diversos espais amb la Sotana, el primer podcast a alta mar, La Riota, Llegir Podcast, Desobediència Cruifista i moltes més propostes. El diumenge, La nit més fosca i Braves il·luminades van posar el colofó a un festival que va oferir experiències sonores per a tots els gustos. Nosaltres, ara mateix, el projecte és molt embrionari, però sí que és veritat que, com us ha comentat ell, hem anat apuntant moltes coses a nivell de millora de cara a la segona edició. Sobretot creiem que volem ser com el punt de trobada del podcast a Catalunya, volem que passi a Roses, que sigui a l'Alt Empordà, i creiem que hem d'explotar tota aquesta zona. Ho vam fer amb la singularitat de fer per primera vegada un podcast sobre un catamarà, i estem buscant ja quin serà el pròxim escenari per donar aquest punt, dèiem, de diferència. De festivals n'hi ha molts, però volem buscar sobretot aquesta part diferencial que digui, ostres, anem a veure podcast, però anem a veure què preparen aquest any. Ho haurem de barrinar una mica perquè sigui, com dèiem, atractiu. Amb la vista posada al futur, els creadors d'aquest festival aspiren a convertir el Podfest Roses en un referent del podcasting català, explorant noves ubicacions i formats per a les properes edicions. Bueno, com heu pogut comprovar, un èxit rotund. De fet, jo és que vull destacar aquest tema perquè, bueno, abans de res, tu saps què és un podcast? Bueno, més o menys, però explica. Perquè, clar, és una mica complicat sí, explicar què és un podcast per una persona que no ha escoltat mai un podcast. Però, a veure, seria com un programa, com un programa d'àudio, no és de ràdio, ¿vale? Però perquè m'entengueu, és un programa d'àudio, amb continguts d'àudio, que doncs, tu pots escoltar quan tu vulguis, sempre i quan tinguis internet, a través de plataformes de streaming digital, com per exemple Spotify i d'altres. Com un anunci. No és un anunci, és un programa. O sigui, sol durar entre 30 i 45 minuts, però també en trobes de 7 minuts, en trobes de 2, en trobes d'una hora. Però la particularitat és aquesta, és que tu pots escoltar-ho com vulguis, com si fos una cançó, d'acord? Perquè ens entenguem. Vale. Llavors, doncs, la gent ho sol escoltar mentre fa coses, no? Com qui escolta la ràdio, mentre vas conduint, mentre cuines, mentre estàs a casa netejant, el que sigui, no? Inclús pots parar i escoltar-lo, si vols, si t'agrada. I sempre hi ha un fil conductor que és pues, un tema determinat. Per exemple, hi ha un podcast d'humor, de ciència, de divulgació, de, no sé, de cuina, del que sigui, no? De desenvolupament personal, del que sigui. I aquest tema en qüestió, doncs, tots els episodis estan relacionats amb el tema del podcast. S'entén una mica? Sí, és com una producció audiovisual, no? No, visual no, àudio. Àudio, visual, audio. Però també és visual. No, àudio. És àudio només? És només d'escoltar. Ah, vale. Tot i que hi ha podcasters, que són les persones que fan el podcast, que també es graven. Ah, perquè jo ho he vist. Així. Però la idea del podcast és original àudio. És d'àudio. Doncs, ara, explicat què és el podcast... Molt ben explicat, perquè jo tenia una idea, bueno, però l'Ester ja... Bueno, a veure, més o menys, cadascú també pot tenir la seva d'això, però més o menys és això. Bueno, doncs, l'important és el que acabeu de veure en el vídeo. Adrià Giné, Rosinc, i Georgina Arnau, castellonina, tot i que corre molt per Roses, ells dos sols han organitzat el primer festival de podcast en català. I dic el primer perquè no n'hi ha hagut cap més. Hi ha hagut, com hem vist, caps de cartell
que en el món del podcast són molt coneguts a Catalunya, com són el Búnquer, com són la Sotana, van tenir les entrades exaurides abans de començar, una setmana inclús abans de començar ja estaven exaurides, el Teatre Municipal ple de gom a gom, i està molt bé l'organització que han fet ells dos, perquè han sigut ells dos sols, eh? Després, evidentment, han anat fent les seves coses, però la idea i l'organització és d'ells dos sols. És molt complicat organitzar un festival d'aquestes característiques. Hem de pensar en un proper programa o quan sigui que vinguin i ens ho expliquin. Això, mira, doncs sí. No, això estaria bé. Doncs mira, perquè això... us convidem, val, ho fem. El proper no, però no, ja el proper, mirarem. El proper no, però a mi em consta, com han dit, que hi haurà una segona edició, doncs quan faci confieu la segona en edició. Nosaltres... per fer-vos difusió, perquè ara és molt important trobar empreses, sponsors, que vulguin entrar també en això i, bueno, i donar-vos l'enhorabona, perquè és molt gratificant ser de Roses i saber que es fan projectes tan xulos que no només fan que la gent conegui el nostre territori perquè va venir gent de fora de Roses i d'altres províncies de Catalunya, sinó que, a més, heu posat Roses al top, o sigui, a dalt de tot, pues... és la capital del podfest, del podcast català. Així que això... Val de més perquè a la propera edició vingueu, us convidarem i ens explicareu exactament amb exemples concrets de què és això. Sí, exacte. Vale. Ja, com que... tenim l'esperança de continuar la primera temporada, doncs quan estigueu ideant la segona edició, aquí estarem nosaltres. Tot depèn dels espectadors, si tenim audiència o no tenim audiència. Per cert, digue-ho. Bueno, estem molt contents perquè vam tenir una molt bona audiència al primer programa i us volíem donar les gràcies a tots els que esteu darrere de la pantalla. Així és que... no, ho direm. Sempre és una il·lusió. Per cert, és molt prudent, ho direm. Van tenir una audiència de més de 4.000, i això és molt important per ser una televisió local, en Empordà Televisió, i més de 4.000, que la majoria eren de Roses. Televisió de comarca. De comarca, val? I va ser el programa més vist d'Empordà Televisió. Volem ser, continuar sent el programa més vist, és a dir, que continuarem. Molt bé. Ara, bueno, doncs ja ens queda acomiar el programa, no? Sí, sí, sí. Digue-vos que estem molt contents perquè, a més, ens han convidat els companys de Castelló al seu programa. Ens van convidar, ja vam venir, sí. L'Esther i jo ens vam comentar que ens semblava el que ha passat. Que ens han convidat els companys del que ha passat llançar, que anirem al proper. Sí, mira, aprofitem per dir-vos-ho ara, Que anirem. Va, acceptem la invitació de venir al que ha passat llançà. Encantats. I, bueno, i recordeu que la setmana que ve tenim el programa que ha passat de Castelló, Esther, i... Castelló d'Empúries el divendres que ve, i nosaltres tornem el segon divendres de maig. Exactament. Moltes gràcies per estar aquí, i res, fins a la propera. Moltes gràcies, fins a la propera. Adéu-siau. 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 We'll be right back.